El gai saber, de Friedrich Nietzsche. Suposem que ser dia o certa nit, un dimoni s'introduís furtivament en la soledat més profunda i et digués: aquesta vida, tal com tu la vius i l'has viscut, hauràs de viure-la encara un altre cop i fins i tot innumerables vegades. I se't repetirà cada dolor, cada plaer i cada pensament, cada sospir i tot l'extraordinàriament gran i petit de la teva vida. A més, tot es repetirà en el mateix ordre successiu. I fins a aquesta aranya i aquest clar de lluna entre els arbres i aquest mateix instant, i jo mateix. L'etern rellotge de sorra de l'existència donarà la volta sempre novament, i tu amb ell, cropuscle de pols. No et tiraries al sol, carrisquejaries les dents i maleries el dimoni que així et parles? O potser hagis tingut alguna vegada la vivència d'un instant prodigiós en què respondries: tu ets un déu, i mai vaig sentir res més diví.